volia citar, encara que després ho podreu veure al llibre, algunes cites que apareixen davant dels poemes de gent que escriu, diuen poetes, que per a mi són autèntics fars. Un far no solament és allò que te condueix a port, sinó a més en aquest cas seria un far d'inspiració. Concretament les cites són del company, professor i prologuista dels dos poemaris meus. La primera és Josep Manuel Esteve, del seu poemari Inventari d'Exilis, que diu així, són cites molt breus. Diu: la memòria de la flor que dorm enllà del temps, on el sol naix. La segona és del poeta d'Oliva, Joan Navarro, del seu llibre La paura dels crancs, que diu així: moriràs per amor. La vida no coneix la mort, però la vida mata. No hi ha ningú que ocupi el teu lloc, Isaac. Ets l'home més sol de l'univers. La tercera cita és d'un poeta actualment considerat un dels referents de la poesia catalana a l'àmbit del País Valencià. Fou professor meu a la facultat i tinguérem la sort de poder compartir amb ell el recital a València, recordes, Salvador Chafe. Sí. I és una frase molt breu d'un poema d'ell, dels Caçadors Salvatges, que diu així: perquè el periple sempre va cap a l'intern de nosaltres. El penúltim és del poeta de València, Marc Granell, anomenats per la crítica literària, anomenat com el gran poeta metafísic, i un dels que hi ha encara en vida, que se poden considerar referents de la poesia dels primers anys de la transició, anys 70, 80, 90, però que en l'actualitat continua produint versos. I un dels últims llibres, crec que és l'últim llibre d'ell, Versos per a Anna, he escollit aquests 3 versos que diuen així: diu, ara sé, amor, que la tristesa és no tenir-te i no poder mirar-te, els ulls tan tendres. Per últim, d'una dona que escriu a la xarxa, que jo sàpiga no té res publicat, però que m'encanta llegir les cosetes que escriu a través de Facebook. Sabeu que avui és una eina que depèn com la uses, és una eina diabòlica o és una eina de comunicació molt bona, i jo aprofito per tenir contacte amb moltíssima gent que escriu a través no solament dels blogs sinó de les xarxes socials. És Carmen López i diu així: no està publicat en cap poemari, és un poema que vaig escollir de la xarxa. Diu: hi ha una paraula que no em deixa volar, no la digues, no la diràs. I això pretenia ser una mostra d'algunes de les meues lectures últimes dels meus referents en poesia, encara que evidentment no estan tots, són moltíssims els autors, els llibres, no solament també de llengua catalana, sinó també de traduccions d'autors d'altres països, traduïts al català. M'encanta llegir tot el que tinga que veure amb la poesia i sobretot m'encanta la seva relació amb els conceptes de la filosofia. Per això sempre li encomane al meu amic Joan Pau Simarro, que avui no està, que ens faci algun apunt sobre, jo li dic, de lo que tu vulguis, però sempre són apunts que tenen que veure amb la mitologia grega o amb conceptes de la filosofia i com els emparenta ell en els poemes. M'agrada molt com relaciona i com ens fa veure aquesta proximitat. Jo estaria d'acord en una afirmació que feu l'altre dia un crític que deia que la poesia, més que un gènere literari,
més que un gènere, com la narrativa, com el teatre, és tota una altra cosa i està molt més a prop del pensament i de la filosofia que no del que seria la literatura. Jo estic bastant d'acord en això. Pense que sobretot és pensament, i és pensament d'hores i hores, i m'agrada molt el que ha dit Mari Rosa, això de la dutxa, això de la dutxa que ens fem cada dia després de la... Sí, no ho dic jo, ho diu el protagonista de la pel·lícula. Després de la brega de cada dia, quan ve, arriba a casa, es despulla, es posa còmode en pijama, o es dutxa i es lleva tota la brutícia del dia. Doncs la poesia jo crec que té aquesta funció també. Bé, no m'enrotllo més ja. Anem a donar pas als poemes recitats i contarem primer amb la presència de Jordi Llàtzer, que fa molt de temps que està dient-me que volia vindre a un recital, perquè ell viu a Londres i és familiar meu, evidentment, és nebot meu, i li vaig prometre que si quan vens tenim algun recital, recitaràs a l'Evar, que me toca.